Som una empresa de teràpia gènica. Aleshores desenvolupem teràpies gèniques in vivo per al tractament principalment de malalties rares amb foco en oftalmologia, malalties oftalmològiques d'origen genètic. Nosaltres farà 11 anys que estem, gairebé 11 anys que estem al Parc Científic, des del 2014, i clar, al llarg de tots aquests anys, moltes de les coses que hem vist que podíem aprofitar al parc, serveis comuns, serveis científics, la capacitat d'interaccionar amb tota la gent i tota la xarxa de clients, proveïdors del Parc Científic, i una de les coses que ens va ajudar molt, molt, molt al principi va ser la possibilitat d'accedir a uns espais, uns laboratoris ben equipats, sense haver de gastar-te el càpex quan no tens calés, no? A l'inrevés o a la inversa, que nosaltres a dia d'avui som una companyia bastant ben establerta al parc, i potser una de les coses que més podem fer per contribuir al creixement d'altres companyies al parc és que ens vinguin a preguntar, és a dir, que ens demanin consell tant a l'hora de treballar dins del parc com a l'hora d'aixecar capital, d'interaccionar amb diferents stakeholders del sector. Vull dir que les portes de casa nostra estan obertes. El nostre programa principal és una teràpia gènica in vivo, la que estem desenvolupant per tractar una malaltia que és la malaltia de Stargardt. És el nostre lead program, està en fase clínica, i l'objectiu és ser capaços d'entregar als pacients la còpia correcta del gen que els hi manca i que és el que els hi provoca la malaltia. I aquest és el programa estrella de la companyia i al centre de tots els nostres esforços. La primera és la tecnologia. La tecnologia és una tecnologia que van desenvolupar dos dels nostres cofundadors, el Miquel i la Sílvia, i el professor Tom Muir a la Universitat de Princeton, i ens posa a la frontera del coneixement i del desenvolupament d'aquest tipus de teràpies perquè som únics al món amb aquesta tecnologia, i això ha fet que el nostre programa Stargardt, tractar la malaltia de Stargardt, sigui únic al món i que puguem estar competint de tu a tu amb empreses americanes molt ben finançades, no? I que desenvolupen altres aproximacions terapèutiques. No? I després, evidentment, l'equip. Som 40 persones ja al Parc Científic, amb un equip científic molt, molt potent, no només a Barcelona, també al Regne Unit, als Estats Units, que clar, ens permet poder abordar tots aquests projectes amb l'ambició que necessita un projecte d'una companyia d'aquestes característiques.